casa una coordinadora d'entitats de voluntariat, el COVID, que d'alguna manera va demanar referència a la llei, coses les que teniu aquí, no? Les que estem aquí, no? O sigui, que poden tenir projecte. Llavors marca una... Era el punt 0 de l'ordre del dia d'avui. El punt 1 de l'ordre del dia d'avui és l'aprovació. Jo m'agrada fer voluntariat perquè he tingut la sort de conèixer gent. Hi ha la darrera versió de l'acte, ja que l'anterior tenia un error. Havia, doncs, impulsa 3 convocatòries de subvencions. Una, l'altra de les línies de, és la de sensibilització i acollida. Aquesta és la convocada de 22 peticions. La dotació d'aquesta convocada per projectes de cooperació presentats aquest any el 24. En aquest moment s'està repartint la proposta perquè no és fàcil fer aquesta tasca de...